Bon dia, amics i amigues. El coronavirus ja s'ha escampat per tots els racons del món. Quan això passa, hi ha un nom especial per a anomenar-la. Pandèmia, a diferència de l'epidèmia, que és quan passa en un territori més xicotet. Així és, amics i amigues, no som els únics que estem confinats a casa. També ho estan a Àsia, a Àfrica, Amèrica, Oceania i la resta dels països europeus. Atenció perquè ens arriba una notícia d'última hora. El coronavirus ha intentat entrar a l'Antàrtida, però se n'ha hagut de tornar perquè no ha trobat ningú. Si haguera llegit algun llibre de geografia, sabria que allí no hi ha res. S'haguera estalviat el viatge. D'altra banda, ara mateix milers de científics, investigadors i equips mèdics estan intentant trobar la cura contra el coronavirus. Així és, normalment, quan es busca una vacuna contra un virus es tarda més o menys uns 10 anys a trobar-la, però ara mateix, amb una col·laboració mundial, segur que molt pront la trobaran. Atenció perquè m'informen que tenim connexió en directe amb María José Sánchez, mestra de primària. Bon dia, María José. Allà va la primera pregunta. Poden anar ja els xiquets al col·legi? Pues estem desitjant tornar els mestres i els xiquets, però de moment encara no podem tornar. Perquè mireu, en el col·le fem moltes coses. Llegim, escrivim, però també ens abracem, toquem coses, juguem al pati. I totes aquestes coses ara mateixa no es poden fer. Per això, de moment, el col·le està tancat. Però no vos preocupeu perquè jo crec que molt pronte, pot ser aquest estiu, podrem tornar. I què és el que més trobeu a faltar els mestres? Bueno, pues trobem a faltar moltes coses, perquè el nostre treball és molt, molt divertit. Mireu, a mi m'agrada l'olor que fa la meva classe, que olor a plastilina, però el que més trobo a faltar són els meus xiquets i xiquetes. Els moments de pati, que són molt divertits, i bueno, de vegades mos enfadem, però poquetes vegades. I quan mos enfadem sempre acabem resolent-lo molt bé. Així que trobo a faltar, sobretot, els xiquets i xiquetes. Molt bé, María José. M'informen que hi ha alguns xiquets que diuen i asseguren que jugar durant tot el dia és molt millor que fer els deures. Què penses sobre això? A veure, jugar és més divertit que fer deures, però com el dia és molt llarg i tenim moltes hores, doncs podem organitzar-nos bé i tindrem temps per a fer deures i per a jugar. A més, no oblideu que algunes de les coses més importants s'aprenen jugant. Aleshores, també hi ha que buscar un ratet per a poder jugar. Tampoc quan anem al col·le estem tot el dia estudiant, també hi ha moments que estem jugant. Doncs ara a casa ha de ser el mateix. Organitzeu-vos bé i planifiqueu-vos. I si necessiteu ajuda, demaneu ajuda als papàs i les mamàs que vos ajudaran. Així tindreu temps per a jugar i per a estudiar. Molt bé, María José. Moltes gràcies per la teua col·laboració. Ens veiem pronte. Moltes gràcies a vosaltres, parapandèmics. I, a més, espero que continueu a la vostra tasca, que és molt important, per a que totes xiquets i xiquetes sàpien què han de fer quan ixen al carrer. Adeu! Els pobles valencians que fan festes durant aquestes dates han hagut de cancel·lar totes les celebracions. No s'han pogut celebrar per ara ni les falles, ni les festes de la Magdalena, ni els moros i cristians, ni la Setmana Santa, ni tan sols les festes de barri. Tot i això, alguns veïns i veïnes aficionats a la festa han decidit posar-se els trajes folclòrics i eixir al balcó a celebrar-la. Confitada, confitada, que me he dejado la nevera pelada. De lo que me sobró de Navidad, ya no me queda nada. Fíjate, yo también me he terminado todo el chocolate. Segons informen des d'alguns pobles i ciutats, les últimes setmanes es van veure alguns animals salvatges passejant tranquil·lament pels carrers. Rabosetis i porcs senglars aprofiten els carrers deserts per fer les seues passejades. També informen que en alguns ports valencians s'han pogut veure dofins i catxalots. Atenció a les imatges.
Per a iniciar les notícies locals, donem pas a la nostra corresponsal Marieta Mascareta, que es troba als carrers d'Onil. Bon dia, Marieta. Com va la cosa per l'exterior? Ja han obert els comerços locals? La gent està seguint les mesures de seguretat? Bon dia, amics i amigues. A l'exterior s'està molt bé. Corre l'airet, els pardalets ja canten, els formigues ixen dels formiguers i els caragols trauen les banyes. I efectivament, Quim, els comerços locals ja estan oberts, com aquests que podem veure ací darrere. Però amb algunes mesures de seguretat. Pel que fa a la gent, estan portant-se molt bé, ja que van amb mascareta pel carrer. I atent, Quim, que estic veient que a la fruiteria n'hi ha cua. I avui et toca a tu fer la compra per als parapandèmics. Així que hauràs de tenir un poquet de paciència. Cap problema, Marieta. La paciència és la mare de la ciència. Moltes gràcies per la teua informació. I ara, per acabar, la secció de curiositats, la meua favorita. No sé si sabeu que ja fa uns 50 anys va haver una altra epidèmia un poc estrany. Una epidèmia de riure. Sí, com ho escolteu. Va ser a Tanganyika. Unes 500 persones més o menys van començar a riure sense parar. Uns li ho apegaven a altres sense remei. Van haver de passar dies i dies perquè la gent deixara de riure. La veritat és que a mi m'agradaria passar una epidèmia com esta. Ai, perdoneu. I ja sabeu, xiquets i xiquetes, no oblideu riure. Però no tant com jo. Fins a la setmana que ve.